Bé, doncs moltes gràcies, Rosa. Comencem ja, primer que res, fent una mica una introducció, no?, per situar sobretot a la gent que no pugui conèixer tant a l'artista, no?, sobretot la gent de fora. Una mica un repàs cronològic ràpid, no?, Modest Cuixart naix a Barcelona, ja de molt menut té bastant de pes dins de la seva família, no?, tot el concepte, no?, d'atracció pel món germànic i del centre d'Europa, sobretot per la part del seu pare, i també ell de menut, no?, que va estar inclús a l'escola alemana, no?, on va entrar ja en contacte, no?, també en este món de les tradicions i contes populars, no?, d'este àmbit, no?, germànic, no?, però bueno, o sigui, més centroeuropeu. Ingressaria a la Facultat de Medicina i aleshores compaginaria aquesta activitat en l'exercici de la pintura, però finalment no se deixaria la facultat en favor de la que era la seva vocació, ingressant, fundant el 1948 a Barcelona amb altres membres, no?, com Rosa, Pons o Tàpies. Destaca també, no?, dins de Walset, no?, està una mica este concepte també, no?, està d'atracció pel món nòrdic germànic, no?, el propi Cuixart a la Paloma de Chamorro li declara, no?, que tot i l'atracció que tenien per Miró, que bueno, és una influència molt gran en ells, sí que neguen una mica este mediterranisme més de Miró i senten, no?, atrets, no?, és una confusió de Cuixart que bueno, estaria una mica oposant, no?, en aquesta atracció que ara hem parlat, no?, de Miró per Bruegel i el Bosco, no? O sigui, bueno, era la visió una mica, la lectura que va fer Cuixart en el seu dia. Després de l'etapa de Walset i la dissolució del grup, realitzaria un primer viatge a París i una estada a Lió, on gestaria bastant el que és el seu període informalista, i bé, després succeirien altres coses, no?, com la fundació del grup Taüll. Destaca també els dos premis que va guanyar el 59, la Bienal de Sao Paulo i a Lausana, i bé, la Serena en sense nom, no?, que va tindre molt d'èxit i repercussió, l'antològica del Palau Robert, i finalment bueno, mor el 2007 a Palamós. Repassant molt ràpidament aquests períodes artístics de Cuixart, no?, també hi ha una mica entrant en la matèria del Bosco, quan se funda Dau-Alcet, no?, Dau-Alcet se funda en este l'any 48, en este caràcter, no?, de cerca per surrealisme, no?, buscant mons onírics pròxims a la necromància, i bé, una mica molt cercant també espiritualitat, no?, a través de diverses vies, com pot ser la música, a través de Wagner, el propi Stravinsky, també el jazz, no?, i bé, en influències també, no?, com pot ser a nivell filosòfic Nietzsche. A més, un contacte, bueno, va haver-hi una simbiosi molt gran, no?, que creiem que això és interessant, no?, si ho fiquem en relació amb el Bosco, la influència que el Bosco tenia per les fonts literàries del moment, com la visió de Tondel o també la Divina Comèdia, i ve una mica paral·lel, no?, a com se fusionen els artistes, no?, de Dau-Alcet, la simbiosi que hi ha en escriptors com Joan Brossa o Juan Eduardo Sirlot. Bueno, després l'etapa de l'informalisme, on la matèria pren una concepció, no?, de com a màxim representant, no?, de l'univers oníric que volen evocar aquests artistes, no?, i en el cas de Cuixart, que seria un univers oníric, no?, perdut, que buscaré ideal en el seu moment, no?, al qual realment no podem accedir, sinó que s'insinua més que acaben de definir. Dins d'esta matèria, no?, també està, bueno, este concepte alquímic, no?, de buscar inclús la transfiguració, no?, fins arribant al perfecte que seria l'or, i transfiguració també, no?, com a una mica com a redempció de l'ànima humana, que el que fa és bueno, transfigurar la pròpia ànima, no?, fins a arribar al bé. L'únic que ve l'or de Cuixart s'ha assenyalat com un or ennegrit, un or enfosquit, no?, apagat, torturat inclús, en este dins d'aquestes atmosferes d'ell, no?, torturades, que, com bé se diuen, i que ve una mica donat per això, per l'univers de Cuixart, que és un univers que en el seu dia alhora és passat, però alhora també és atemporal, no?, que bé, seria un univers ideal que després de la catàstrofe va haver la pèrdua, no?, i al qual realment no podem accedir, no?, i Estor seria un vestigi, no?, de la llum, apagada, això sí, d'aquest antic univers, no?, oníric,
on habitava el coneixement. Molt important per a la formació de l'informalisme és Lió, no? on se crea, no? Una mica l'obra cuixartiana més informalista. I bé, sobretot a Lió, un concepte que hem trobat que té bastant contacte en tot el que és el món del bosc, és el concepte definit com a humitat mística, que vindria a ser, bueno, les pròpies particularitats de la ciutat, amb humitats, boires, laberints, palaus ruïnosos, que evoquen un cert ambient de misteri, no? I que, bueno, hem volgut ficar una mica en relació també amb aquesta idea de catàstrofe, no? Dels palaus ruïnosos, de la matèria destruïda, una mica en relació també, no? a la humitat terrible, no? A l'aigua terrible del món holandès, no? De bueno, estar lluita sempre, no? Per guanyar-li el terreny a l'aigua, i inclús, no? Partint de la base, no? Encara molt present en la memòria col·lectiva en els temps del Bosco, les grans inundacions que havien vingut, com per exemple el 1421. Este sentit terrible, no? També de l'aigua. Després de l'etapa de l'informalisme, no, tampoc no és definitiu, no? Perquè tampoc analitza un artista, no? en estos paràmetres així una mica clos, és a dir, no? És que després va de dir com a que després només va fer figuració, no? seria erroni, perquè als anys 90, per exemple, torna a fer art abstracte, però durant una sèrie. Però bé, sí que bàsicament, no? Hi ha un retorn a la figuració a partir de l'any 59, sobretot a Montes agafant com a model la figura de la dona, que té a més unes connotacions en cuixart que són molt, molt particulars. Una mica fent una comparativa general sobre els aspectes que toquen, no? Entre l'obra del Bosch i cuixart, potser un element important és la manera en què s'aproximen als objectes per a definir-los. Cuixart s'ha definit com a el membre de Dawal Set, el més analític, el menys automàtic, no? Remitint sempre en aquesta visió científica, la qual se diu inclús que si li venia, no? d'estos estudis de medicina que va deixar a meitat, inclús fent paral·lelismes, no? de les línies dels seus dibuixos com si fossin els propis traços, no? que marcaria un cirurgià. En el cas del Bosch, no? Entenem aquesta capacitat analítica, sobretot a l'hora de realitzar les seues figures més quimèriques, com les grilles, no? No aquelles, no les figures que venen de la tradició holandesa, sinó les que són més de la seva inventiva. Per una altra banda, ja ho hem mencionat també, no? la revisió de les fonts literàries, sempre presents, i també molt important, no? estos dos universos que els dos construeixen. Per una part del Bosco, un univers que veu de la tradició catòlica més ortodoxa del moment, no? a part d'algun apunt que podríem afegir, potser, i per l'altra, en el cas de Cuixart, aquest univers oníric que configura, no? que representa això, pues, una realitat passada on se trobava la bellesa, se trobava el coneixement absolut, la divinitat, lo sacre, no? però que després d'una catàstrofe, concepte de catàstrofe molt important, també en l'obra del Bosco, després d'esta catàstrofe només m'on queden los vestigis, no? I la manera d'accedir a ell a través d'un codi definit a partir de signes, també a través de la matèria, no? com fa a l'època de l'informalisme, no? però el que sabem, no? una mica lo càstig que tenim els humans, és que no hi podem acabar mai d'accedir completament. Este univers oníric, bueno, que ara l'hem definit una mica així damunt, no? que bueno, entra també, no? tot i passat, se manté també intemporal, no? Han volgut relacionar aquesta intemporalitat també dins de l'obra del Bosco, no? a partir d'altres obres d'obres d'ell, com per exemple la mort de l'àvar, on també, no? hi ha aquest concepte, no? entre la vida i la mort, sempre el dualisme és molt present en l'obra dels dos artistes, entre vida i mort, entre lo material i lo espiritual. També, bueno, una mica, aquesta imatge l'han ficat per a il·lustrar, no? la definició d'aquest univers a partir dels cromatismes. Aquesta obra pertanyeria al circ, que és el circ, que pertanyeria a una sèrie de grans obres entre el 49 i el 50, com Rufungels o Mascro, no? que són grans olis que se definissin sovint els seus fons, no? com el pas previ a l'informalisme, per aquestes grans masses. I també l'utilització de la sàtira, no? com a element de crítica de l'entorn que els envolta. No? Mascro, que ara n'havíem parlat, important els símbols insignes, no? també la configuració de les línies,
que el que denoten és aquesta espiritualitat, no? que és molt present en l'obra de Cuixart i també en l'obra del Bosco. Tot i així, diferenciada, no? Dins del Bosco, com vam dir, no? este caràcter cristià, i dins de Cuixart, en canvi, no? aquí remetiria una espiritualitat panteista, inclús primitivista, no? influenciat per Gauguin també, i inclús per Miró, i bé, que serien tot i així espiritualitats oposades. Una mica aquesta obra l'hem escollit també, no? Els anys 70 i els anys 80 els hem trobat bastant bosquians, no? Dins de, per no dir molt bosquians, dins de l'obra de la producció artística de Cuixart, i aquí una mica se definixen les atmosferes en alguns trets, com bé pot ser el retorn a la figura de la dona, la barca, que veurem que és un concepte molt important en el retorn en l'obra figurativa de Cuixart, i també, no sé si s'aprecia molt bé, dins de l'arbre ve la poma, no? que al final evoca un ull, que també aquest concepte d'ull acabarà sent molt important. A part dels cromatismes que hi ha, no? que són una mica els que colors que remeteixen a l'alquímia. Bé, també com un exemple, no? d'aquestes obres de la humitat mística, infar bastard com estos dualismes entre algo que hi ha més obres, no? en este significat, entre el que hauria de ser algo benèvol, no? com és la infància, no? però en este aspecte de tortura que és molt, molt present en l'obra de Cuixart. I l'obscura maternitat, igualment, amb este, també obres del 78, del 70-80, no? que tenen este component, a més que remetix també a formes calavèriques, que com més endavant veurem, no? formes calavèriques que remeteixen inclús a les figures de bocs, de caps, de, bueno, cap d'un boc. I també, bueno, molt present també, no? dins de natura viva, natura morta, de nou, aquestes contradiccions, no? en els títols i en els conceptes d'aquests dualismes absoluts. I també, de nou, molt present, no? la figura femenina i la figura del calze, que també té molta presència en l'obra de Cuixart. Atmosferes de tortura. La tortura és un element perpetu, no? I s'entén la tortura, d'una banda, la tortura no només, o sigui, la voldríem també comparar, no? en la tortura perpetua que recibís Crist, no? una vegada inclús està mort, no? Inclús una vegada després de ressuscitar, quan seguís patint, no? per la resta de, bueno, per la humanitat. I esta idea, no? de perpetuïtat, de atemporalitat, no? que sempre, de cercle, no? que, de cicle, que sempre se manté, i que en l'obra de Cuixart pren un altre caire, no? al ser la tortura tindrà un significat diferent, que vindria a ser la tortura de l'home a l'intentar accedir a aquest univers prohibit, no? i quan se dona compte, no? quan se n'adona de que realment, no? per molt que ho intente, mai acabarà. És lo càstig, no? és una mica lo càstig total que té l'home de no poder tornar mai a aquesta realitat sacra passada, no? on plena de coneixement. Pues salut una mica també en aquest concepte, no? de figures oposades, no? i en aquesta idea de tortura perpètua, també figures atemporals, no? que ni vives ni mortes, molts nigromàntics, també molt pròxims, no? a la literatura de Brossa i de Sherlock. Pel que fa a les mutilacions, també en aquesta idea de tortura perpètua, no? seguim una mica, en el cas de les obres del Bosc, estan, bueno, els éssers mutilats també, no? de mutilacions de l'infern, que bé, tot i ser mutilats, no? és com una gran espera per després que torni a créixer el membre mutilant, no? per a tornar a ser, sigui un cicle etern, no? de tortura i de mutilació. En el cas de Cuixart també, o sigui, la idea de mutilació té un caràcter, es deveia una obsessió quasi que ja en l'època de Dawalset, se creu inclús que també tindria, no? estes reminiscències de quan ella estudiava medicina, del gust per l'anàlisi, no? dels cossos, però que bé, prenent aquestes reminiscències una mica, no? en el sentit de, no només de tortura, sinó de l'absència, no? o sigui, les absències, els desequilibris, són també trets molt característics de l'obra de Cuixart, no? Absències que representen d'una banda això, el que havia estat en el passat, no? però que després de la catàstrofe indeterminada, no? deixa de ser en l'obra de Cuixart, així ho descriu bastant bé Arnau Puig. Pescallunes també seria de la sèrie que havíem dit, no? d'entre el 49 i 50, també una mica en aquesta idea dels amputats, i que bé, recordem la barca, no? un concepte que després ampliarem més, deformacions i transformacions. De nou un terme molt propi del Bosco també, no? que al final el que farien seria un distanciament cap a lo grotesc en també, no? des de una mica, no? el conformisme de saber que al final
el món és un gran teatre, no? Que el dominen les forces, no? Que estan per damunt de la humanitat. També, a més, aquí hi ha les formes, una sèrie de formes òssies que, com hem dit, no? Tindrien este caràcter més pròxim al Bosco. I bé, esta imatge, no? Que seria una espècie de compendi de tot el dit anteriorment, no? Amb mutilacions, deformacions, no? També certa temporalitat en el rostre estoic de la figura, que tot i fan dir esta sèrie de mutilacions, no? Seguís sense, bé, com si no sentigués cap tipus de dolor ni res, no? Li otorga espiritualitat. I bé, com a aiguaforts, no? També ressaltar l'interès de Cuixart, no? per tot el món del gravat, no? Inclús havent-se inspirat en algunes obres en William Blake. I també, bueno, mos remitirien el Bosco, no? L'interès del Bosco que tenia també pels dibuixos, no? per les miniatures i les marginàlies dels manuscrits de l'època. Anem ja a un tema bastant, bueno, molt important, no? dins de la concepció, no? De l'obra de Cuixart, aquestes figures femenines, sobretot, esta precisament és de Dauassin, no? Però sobretot és el gran motiu durant el seu retorn a la figuració, que més que representar figures femenines en si, el que Cuixart cerca és buscar representar la tortura, diguéssim, no? Del desig per voler, bueno, posseir, no? la dona, diguéssim. En aquest sentit, han realitzat aquesta sèrie, no? En la cabalgata, no? Central del Jardí de les Delícies. Després no seguiria la línia, no? amb el Gran Vidre de Duchamp. Si recordem el text escrit per Octavio Paz, que en fa referència, no? I a més la relació que tindria, no? amb el mite de Susana i els vells. I també en el cas de Cuixart, no? Representa amb Vesta Eva, no? Que és una de tantes obres, no? Que representen aquest neguit, no? de per voler accedir al cos de la dona. El cos de la dona no voler accedir-hi tant com a una sexualitat carnal, no? Sinó la dona entesa com a símbol d'aquest coneixement passat, d'aquest món arcaic passat, no? Que ja no existeix, no? I al qual se vol accedir a nivell espiritual i intel·lectual. Tensió heteroplàstica, una mica una obra de l'època de l'informalisme, no? Que una mica el que dèiem abans, que tot i estar marcada dins de l'abstracció, sí que, bueno, hem trobat una mica este significat de que evocaria una mica, no? Els òrgans genitals femenins torturats, no? com correspondria una mica a l'estètica de Cuixart i també, no? En aquest sentit de dualismes, no? Entre dolor i plaer. I aquesta obra, bé, molt comuna, no? Molt comuns també la representació d'instruments en Cuixart, tal com succeeix en el Bosco, en aquest cas fent un híbrid, no? Més, evocant més inclús a la fertilitat que no a un component sexual, no? però sempre, sobretot, en aquest concepte, no? D'espiritualitat, de dona com a símbol d'este univers passat perdut. Afrodita també seguiria una mica aquesta línia. I bé, Amfitrita, que pertany a una sèrie que va realitzar l'any 74 Cuixart en homenatge a la mort de la seva mare, aquí mos remetiria una mica més, bueno, que serien tot, sobretot, dones amb barrets. Aquí mos remetiria, sobretot, potser haurien més pareguts, no?, amb alguna obra d'Archimboldo, però bé, també, amb barrets que tenen fruites, ocells, alguns, no? Però este bé, també tindria els mol·luscs, no?, que també seria un element, com hem vist, molt cuixartià. La idea de cavitat, també com a element de representació femenina, molt present, no?, en esta ceràmica del 85, recordem el que hem dit, no?, esta època molt bosquiana, dels anys 70 i 80, de l'obra de Cuixart, i que ben remet directament, no?, a les tentacions de Sant Antoni, aquí la reina dimoni, no?, intentant temptar a Sant Antoni, però també dins del mateix tríptic, la figura, no?, que també és un híbrid entre dona, arbre i amb cua de peix, que també estaria present. Inclús també hem volgut trobar un símil amb el Sant Jeroni penitent, que s'introduís dins d'aquella gruta, no?, on al final hi ha els fruits que representen el pecat i que només el crucifix fa com d'escut, no? Bé, rostre, no?, que és també un acrílic d'aquesta època, també en aquest concepte de màscara, que també creiem que té una mica influència també amb l'ensor, no? però bé, sempre en aquesta línia, no? I aquests blancs ossis, no? que ens donen directament cap a l'home arbre, inclús.
després línies i signes, no? Deixant de banda una mica un per un el significat que pugui tindre, han pogut veure una mica fent aquestes associacions, no? quasi que la prima, no? Però que després mirant-ho tenen, els textos ho acompanyen, no? De ver la relació entre la sinuositat de les línies de les línies de i els signes de Cuixart amb els reptils, no, que apareixen al Jardí de les Delícies, que a més, com bé sabem, no, representarien lo mal. Molt interessat també Cuixart en tots aquests conceptes, no, de quan del mal dins del bé dins del mal, no, que és una mica aquesta línia de bueno, aquestes figures dels reptils al pla fosc carrer del Jardí de les Delícies, no, que representaria, que és com una incursió maligna, no? Això sí, que fugen després, no? quan l'unicorn fica la banya dins. Inclús també en l'obra de Cuixart que veiem aquí, inclús se poden posar reptils pròpiament dins d'ous. També l'ou, un concepte, no? molt proper a l'obra del Bosco. Pel que fa a les figures circulars, hi ha diverses lectures, no? Per una banda les podríem interpretar com a espís, no? En aquesta voluntat d'imitatio Christi, no? de seguir el camí de Crist, però també hem trobat molt interessant la idea de... Ahir se'n va parlar també, no? El doctor Salabert, d'aquest concepte d'esfera, no? Que esferes que en el cas de Cuixart en algun cop es troben mutilades i separades, que una mica remetria en aquesta idea, no? de l'ésser primigeni que ha estat mutilat, i veig esta cerca, no, de l'altra part, en aquest cas la cerca de la dona, no, que en Cuixart seria la cerca per trobar la veritat, no, espiritual i intel·lectual d'aquest univers perdut. També ve com a exemple també, no, esta llum de l'ascensió de l'Empirau, no, que hem trobat este gravat que té el seu paral·lelisme, no, una mica la seva similitud, però que ve inclús, no, dins de l'estètica de Cuixart, inclús la pròpia llum divina apareix inclús torturar la figura, no, més en primer terme. Remitint també, no, la figura, ho ha dit la Cristina Fontcuberta aquest matí, també, no, la figura de cercle com a ull i que ve inclús també en el cas de Cuixart, no, com a mandales. I ve una altra obra d'esfera, seguim, si no... Bé, el tema del dualisme i les ambigüitats, ja ho venim dient també, la mort de l'àvar, ja n'havíem parlat abans, també el peregrí també seria una mica, no?, este món entre la tentació, entre el pecat, no?, entre el bé i el mal, i bé, en el cas de Cuixart, El cens sense nom, la sèrie que havíem dit que havia tingut tant d'èxit, no?, d'obres dels anys 60, que al final vindrien a representar un dualisme extrem, no?, este concepte d'infància, no?, quasi natalitat, no?, amb mort, o sigui, un concepte extrem, que Juan Eduardo Sirlot també parla de la temporalitat d'estos nens, ja que no els ubica en un espai ni en un temps concret, no?, ja que diu que poden ser nens víctimes de bombardejos del passat, del present o inclús de catàstrofes, de nou el concepte de catàstrofe, no?, de catàstrofes futures. Altres punts de contacte que hem trobat, també la barca i Brufungles, no?, dins de la sèrie esta del 49 i el 50, la barca com a element, no?, bueno, en el cas del bosc, la barca, no?, una mica com a sàtira de la nau de l'església, no?, però que a través del pecat va a la deriva, o sigui, sempre va també una espècie de transposició aquàtica, no?, del que seria el carro de fenc que es dirigeix cap a l'infern, i que en el cas de Cuixart al final creiem que la lectura més o menys acaba sent la mateixa, no?, la barca com a símbol, cap enrere, aquí també hi ha una, no?, el gravat de l'esquerra, la barca com a símbol bé, que escapa, no?, d'este univers passat, que ha desaparegut per la catàstrofe i que es dirigeix a un futur que, si més no és infernal, encara pot ser pitjor, no?, la incertesa de no saber inclús el que hi ha. Bé, també un altre element, no?, que volem destacar són els objectes augmentats com a elements de tortura, no?, augmentats de tamany. I aquí, bueno, aquí hi ha l'exemple del Jardí de les Delícies. I també dels instruments musicals, que en el cas de... També Cuixart té una fixació bastant gran en aquests elements. A més, incorporant, no? No sé si s'aprecia molt bé. Sí, s'aprecia. Bueno, incorporant una mica també un sentit biològic, no? Dins una mica també de la estètica dels escrits de Foix. També molt interessant el concepte del calze, ja n'havíem parlat abans, no?, que ho ampliaríem, concepte de calze
com a símbol de nou d'esta feminitat, no? Que bé, en el Bosco és este, té este sentit, però que en Allen Cuixart té este sentit, però que en el Bosco tindria pues, un doble sentit d'una banda positiu, no? A través de l'Eucaristia, però bé, en el cas del Jardí de les Delícies, no? Com càstig, no? Per haver comès sacrilegi, o inclús este sacrilegi que es podria entendre com a inclús la possessió luxuriosa, no? del cos d'una dona. Inclús bé, han volgut destacar també un apèndix que hi ha dalt de tot del calze de Cuixart, no? Que similar, si més no en forma, al sac de gemecs del Jardí de les Delícies o a les formes posteriors d'aquest. També, bueno, ho havíem avançat també abans, la forma del boc, no? Les formes calavèriques i en concret, no? d'aquest animal, sempre, no? una mica en aquest sentit de descomposició, de nou entre dos mons, o entre la vida i la mort, entre l'espiritual i lo terrenal. En aquesta línia, no? també és, pertany a aquestes obres dels 80, no? molt bosquianes, en aquest component oci, no? i en aquesta obra retrat de Wagner, no? s'adapta bastant a la pròpia fisionomia una mica peculiar, no? del músic alemany. I bé, Man of Gold, que evidentment un retrat d'Adolf Hitler, no? hi ha qui diu que no, que és una espècie de dictador atemporal, però creiem que el referent és molt clar, i han volgut fer una mica l'associació, no? amb l'escriptor del Jardí de les Delícies, no? De fet, amb aquesta rotunditat, aquest sentit de perfil, inclús aquí a la part posterior del cap se li veu inclús la figura d'un ocell, o sigui, com que ens remet una mica directament, no? al que seria aquest element. I Transfigured Dead també en aquest sentit, no? de dualisme i a part molt alquímic, no? de transfiguració, del renaixer a partir de la mort i de nou amb màscares, no? molt cara, bueno, molt que remeten també a Ensor. Bé, ja acaba una mica aquesta sèrie, no? dels anys 80, també hi ha aquests paratges, no? que bé, evidentment hi ha una influència molt clara de Chirico, de Dalí, inclús de Tanguy, però que bé, hem entès, no? que podria ser inclús una espècie de ball de Josafat particular. No? També en aquesta línia del paisatge, no? tot el que serien les ciutats en flames, no? molt presents també en l'obra de Cuixart, en aquest sentit de catàstrofe, inclús també el peix, no? que en la tradició, el peix volador, que en la tradició holandesa, no? peix com a símbol fàl·lic, i que en l'obra de Cuixart causa aquest neguit, no? al fill al cap un animal, no? fora del seu àmbit, no? i d'un medi, no? que bueno, remetix en aquest món oníric, no? i aquest magiquisme. Bé, també, ja quasi per acabar, reivindicar una mica també l'influència de Cuixart, no només per la via de surrealisme, no? sinó també inscrit dins del que podria ser una gran línia d'expressionisme, no? des del gòtic alemany, Daumier, passant evidentment per l'expressionisme d'avantguàrdia, i bé, aquí hem trobat, no? em remet també, no? en este tipus, en aquest dibuix d'Estoli, no? que tenen certes similituds, no creiem, o sigui que seria ja molt casual, o sigui, al final són aquestes cadenes ratades que són representades en molts llocs, no creiem que Cuixart directament anés i copiés la coronació d'espines, no? però sí que hi ha una similitud, no? però bé, igual que és la, dins d'aquestes línies de l'expressionistes, però que igualment que és la coronació que s'assembla a la coronació d'espines se pot aparèixer a un cretí dels que pintaven on ella al Pirineu, per exemple. I bé, ja per acabar, no? una mica, bé, com a conclusió, una obra que hem trobat, que hem fet una mica un joc, no? portem totes les conferències veient l'home arbre en el sentit original, no? aquí l'hem volgut una mica invertir, i creiem que aquí sí que el referent és bastant clar, no? si veiem la pota, la pota d'aquí, no? la primera del primer terme, inclús la cara, que se'n representa més cap a l'esquerra, al fons se fa referència al concepte propi d'arbre, o sigui, com una espècie de gran home arbre descomposat, inclús se torna la idea aquesta del boc, no? i del component ossi, inclús jugant en els ulls, no? este, un joc que hi ha molt d'un ull viu, un ull mort, que serà algo molt propi d'aquest món nigromàntic, no? de Cuixart. Al final, una mica ja com a conclusió, seguim en aquesta imatge, si haguéssim de definir potser una afinitat, l'afinitat que més important, no? entre els dos artistes,
vindria a ser esta, lo, la, la voluntat, no, de voler transmetre un valor ètic a les seues obres, el Bosco, tant el Bosco, no, en, bueno, advertint una mica sobre els pecats, no, els càstigs que tindran, i en el cas de Cuixart, no, situant a l'individu dins d'este univers, no, fent-lo una mica conscient de que només a través de l'intel·lecte i l'espiritualitat i de la bona praxis ètica se pot assolir esta realitat perduda. Moltes gràcies.